Carles Boluda Soler. Quin és el teu llibre preferit i per què? El meu llibre preferit és El Senyor dels Anells, perquè em recorda la infància, va ser el primer llibre que recorda que em va mantenir enganxat tots dia i nit. De què va aquest llibre? Aquest és d'aventures i tracta de salvar un món imaginari, bàsicament. I de quin autor és? De J.R. Tolkien. Prefereixes llegir en format paper o digital? A mi, paper tota la vida. M'agrada notar el tacte del paper. Quin és el teu gènere literari preferit? D'aventures. Moltes gràcies pel teu temps, Carles. A vosaltres.